Jo un dia era a Washington. Anava amb un amic meu jove, un noi que tenia 25 anys. I em va dir, podríem anar, no sé què. Dic, no, escolta, no. Res d'anar a veure no sé què. Escolta, mira, ara ens situarem al Capitol, aquí amb l'estàtua del Lincoln i tot això, Molt bé. Tira una mica més avall, trobaràs l'obelisc aquell del Washington, no? Bueno, tu ves pensant. Una mica més avall, allà a l'esquerra, hi ha la casa que havia sigut del Jefferson. Tires, segueix tirant i trobaràs la Casa Blanca. Casa Blanca. Tires una miqueta més avall i trobaràs l'Institut Smithsonian, el Smithsonian Institute, que és l'Institut d'Història dels Estats Units. I al final de tot, passarem el riu i anirem al cementiri d'Arlington. I això és la culminació. I si vols acabar la culminació millor encara, allà que hi ha un petit turó, hi ha la tomba del Kennedy. I la tomba del Kennedy hi ha aquelles frases cèlebres, americà, no et preguntis el que Amèrica pot fer per tu, etc. Passarem la flama, la torxa de la nostra generació, la següent, per la contra... Moltes d'aquestes frases, no? Bueno, això, un país és això, punyeta. I 1000 morts, ¿no? Y 1000 morts. Ay, se ha puesto en la esquina. Igual no lo habéis visto, yo sí lo he visto. Allí en la esquina, ¿lo veis? Está disparando mientras está sentadito en su tejado y lo vamos a matar. Vamos ahí, a por el siguiente. I a l'alba del dia eixeren de Galiano. Batalla arrengada, les trompes i les nacres sonante. I los cavallers de l'amor, així mateix que els varen, reconegueren quants eren i trobaren que a tota hora hereu ben 5 cota hòmens a cavall de bona gent i molts hòmens de peu de llur país. I com cascuna de les hostes se veeren, ses almogàvers del comte Galceran e de Don Blasca cridares: «Desperta, ferro, desperta!» José Moreno Carbonero. Palacio del Senado. Madrid, Estado espanyol. Pintat i presentat com a obra encarregada el 1888. Una extraordinària tela de 5,50 de llarg per 3,50 dalt. Una bellesa d'art pictòric realista, absolutament cinematogràfic. 1303. Roger de Flor, els seus lloctinents, l'extraordinària cavalleria, els estandards. Este es Roger de Flor, el célebre caudillo de los almogávares que paseó triunfante hasta el fondo del Mediterráneo los colores de nuestra bandera de hoy. Papá, ¿qué son los almogávares? Eran guerreros elegidos, los más representativos de la raza española, firmes en la pelea, ágiles y decididos en el maniobrar. Su valor no es igualado en la historia por ningún otro pueblo. ¿Cómo no hay ahora almogávares? Cuando llega la ocasión no faltan. Solo se perdió tan bonito nombre, pero Almogávar será siempre el soldado elegido, el voluntario para las empresas arriesgadas y difíciles, las fuerzas de choque o de asalto. El mentider i traïdor Andròquinus II Paleòlogus. En peu, Miquel IX, és a dir, el futur assassí de l'home, el que està rendent pleitesia, desfilant per Constantinoble. I aquí veieu, encara sense els pinacles posteriors dels turcs, sense els minarets d'oració, aquí veieu Santa Sofia. Extraordinari quadre. Els almogàvers, i aquí veieu la tropa. Falta-li el respecte a algun d'aquests homenots salvatges. Si més no, això també és una mica com se'ns plasma, no? Una mica els catalans, homes d'esport, homes de cultura, homes d'art, no? Conciliadors, massa fins i tot. Sempre estem intentant arribar a acords i a pactar, no? Potser no, de tant en quant estaria bé en aquests temps, no? Ara no vull entrar en altres disquisicions, però una mica de desperta, ferro, desperta. Desperta, ferro!
Desperta, ferro! Desperta, ferro! Que ens surti una mica la bèstia i posar les coses una mica al seu lloc. En fi, disculpeu-me en tot cas, parèntesi, que al final ens foten el pèl uns i uns altres. No, perquè, esclar, això és retrògrad, això no és modern, això. A més, això, sempre amb el mateix de sempre, tan catalanets. Cony, és que si no som catalanets, no som res. És molt poc ser catalanet, deu ser poc, perquè si no som catalans no som res. ¡Hey! Muy buenas a todos, guapísimos, aquí Vegeta777 en un gameplay en directo de Chivalry Medieval Warfare. Y bueno, chicos, vamos a jugar con la clase de soldado, con esta espada, con este cuchillito y con este escudo. ¿Sí? Sí, Vegeta, vale, pues eso mismo. Y bueno, chicos, como siempre digo, si podéis poner estos gameplays a 1080 lo vais a ver genial, si es que la conexión os da para ello. Si no, a 720 o 360, tal y como edito, probablemente también lo veáis genial. Eso espero, puesto que siempre es mi intención. Fijaos qué bonito. Dios. Y estamos jugando a todos contra todos. Sí, a todos contra todos. La verdad que me he metido en una modalidad al azar y ha salido esta. Pues vamos allá. De manera que en aquelles terres, la campanya que per extensió va emprendre Roger de Flor amb els seus 8.000 homes i 36 naus, i també una mica emprenyats, ja sabeu que tenim la llegenda, no? També una mica la pela és la pela. Doncs clar, jo imagino que també, no? El dracma és el dracma. I va ser el primer país que en llengua catalana va fer el primer tractat de relacions mercantils precisament per regular aquestes relacions amb aquests ports i amb aquests consolats. O sigui que no solament és a cop de sabre, sinó que també hi havia un interès de relació comercial i de conèixer altres mons i de veure que són cultures diferents. Pero una expedición así, atravesando todo el Mediterráneo... Además, ¿qué podemos sacar de allí? ¿Hay botín seguro? No sé. Demasiada aventura. Doncs, esclar, una mica... Allà va haver-hi una mica més que paraulotes, no? Allà van haver-hi accions contundents de càstig i de revenja per part d'aquestes tropes d'humanots vinguts d'arreu de lo més agresta i més rut d'Aragó, Catalunya i València contemporànies. Los almogávares son fuerzas de carácter mercenario cuya única recompensa es el botín que encuentran en el campo cubierto de cadáveres. Milicia permanente, integrada por catalanes, aragoneses y gentes de las serranías, se les encuentra en cuantas expediciones conquistadoras realizan los monarcas de la corona de Aragón. Gente de guerra exclusivamente no sabe vivir la paz. I val, vull dir, la feina d'aquesta gent també era batallar, era conquerir, era alliberar, però ells han anat a treballar i aleshores no se'ls paga. Però no solament no se'ls paga, sinó que no se'ls compleixen les promeses donades, no? Les promeses d'honor. Estava a la mà de la princesa donada. I a més, assassinen al teu cap. Jo puc entendre que aquests almogàvers, si em permeteu, de mala hòstia, van dir, ah, sí? Doncs bé, o sigui, ara ens toca a nosaltres. I en l'interior de Rocafort va néixer l'ànsia de venjança que canviaria el curs de la història. Venjança! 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 I aleshores sí, que aquests 1.500, 2.000 restants soldats de la tropa capartera de Barcelona, de Barcino, és la que va realitzar la revenja de la qual potser després, esclar, el poble, no els assassins de Roger de Flor, sinó el poble, amb les seves llegendes. Per tant, esclar, la llegenda de Catalani està escrita per als pobles albanesos i búlgars, no està escrita per als mercenaris alans que van assassinar Roger de Flor, crec jo, no? És un conte infantil que és Catalani. Catalani, Flamur Bukpajak, una mica el compilador. Quan algú vol
com una mica maleir-te, no? O fer-te fora de casa seva, doncs evidentment diu catalani. A Grècia, en una zona de Grècia concretament, les mares, quan volien espantar els seus fills perquè es portessin bé, els deien: escolta, que si no et portes bé, vindran els catalans i se t'enduran, eh? I aleshores, doncs, esclar, per conquerir aquests territoris, evidentment van fer ús de la màxima violència, no? No conec cap conqueridor al món, a la història del món, que sigui amable. Ha d'anar a cops de sabre. O sigui, aquests usos tan cínics de la destrucció, en realitat, són presents en la majoria de relats fundacionals i fins i tot de present de la immensa majoria de països. Compañero, deprisa. La sangre, tengo la sangre y la espada. A por esa, por ese. Dios, tú, muerto. Perfecto. Siguiente. Bé, l'any 29 és un any important a Barcelona perquè és l'any de l'exposició internacional i l'Ajuntament doncs, volia, malgrat que aquí no era l'escenari bàsic, però volia fer alguna cosa també que recordés que en aquell moment doncs, es va fer un encàrrec important per enriquir la casa de la ciutat. I es va pensar immediatament amb el CERC, que en aquells moments doncs, era un artista d'una gran projecció internacional i molt vinculat, òbviament, a la ciutat de Barcelona on havia nascut. I aleshores li van proposar aquest espai que no estava pintat i ell immediatament va dir que sí. I va rumiar una mica a veure quin era el tema i finalment va dir que volia fer una evocació de la crònica del Muntaner perquè era la que li agradava més, que és la conquesta de l'Orient. Per què va triar aquest tema? Doncs perquè el Sert era un home que les coses grans li anaven molt bé i aquella època és l'expansió imperial de Barcelona i a través de Barcelona doncs, de tot Catalunya a la Mediterrània i a més té un contingut èpic que amb ell també li anava molt bé. De fet és curiós com aquella pintura els almogàvers se'ls representa tots a cavall i normalment no hi anaven mai a cavall, el que és que Josep Maria Sert va voler representar aquesta força amb els cavalls. Per evitar que els almogàvers se'ls higissin en contra, en primer lloc van intentar atacar les seves dones i nens quan estaven els almogàvers lluitant, és la imatge que hi ha. No flash, please. Perquè ell no era un muralista de la quietud, sinó que feia murals en què hi hagués moviment. És evident que la manera com està enfocat això és una escenografia que jo diria és gairebé una òpera pictòrica. Si ens fixem en les cantonades, totes i cada una d'elles tenen tela arrugada, com una cortina. I de fet aquesta paret tota és cortina. I això és perquè el Josep Maria Sert pretenia transportar-nos en la història i fer-nos sentir dins d'una tenda de campanya militar. És un escenari amb cortines, s'obren les cortines i comença una gran actuació èpica. I, per tant, hi ha moviment, és el moviment propi de l'escenari, i en aquesta èpica hi ha de tot. Hi ha l'amor en el país, hi ha la mort, hi ha el poder, la lluita, o sigui que tot és una gran peça teatral i amb això era el món que al Sert li agradava fer. Antoni Tàpies, 1990, és un procediment mixt sobre fusta de les dimensions 251 per 600 centímetres. Per tant, Tàpies ens situa amb Jaume I el Conqueridor, primera crònica, primer cronista. Ens situa també després amb Pere I d'Aragó. Ens situa amb Ramon Muntaner, tercer, i acaba, com està molt clar, no? Tota la simbologia, tota la iconografia tan característica de Tàpies, no? P3, aquest més cristià,
aquest més a més, no? Pere III, a més, cerimoniós. Quarta crònica, quart cronista. Tàpies no és un pintor realista i, per tant, només posa petits còdics, petits signes que representen algunes coses. Per exemple, una creu que pot representar la mort, però també la té de Tàpies, 4 traços verticals, òbviament és la bandera catalana, i ell parteix d'una altra posició completament diferent. Ell no fa tant una lectura visual com una vocació ideològica, de pensament, no de visualitat. Fer sense obres morta és. El guerrer, però també l'home amant de sa muller, amant de la regna. Què fa Tàpies? Dels grans fets i de les conquestes. Tàpies ens presenta amb Pere I el Catòlic. Curiosament, no posa cap inicial, però a dalt, a l'angle superior dret, també la creu cristiana, la més, és a dir, continua la història. Està claríssim, un cavall, un cavallot, la pota d'un cavall, la cavalleria, els homes d'armes, l'avantguarda, les llances, ampliant la corona, ampliant el territori, ampliant el mite i la llegenda, no? Aixecar-se un dia més. El món no espera. I tu no pots aturar-te. Per ells, pels teus, per tu, pels que vindran, has arribat fins aquí. Sol podries anar més de pressa, però per arribar més lluny cal que hi anem junts. Si mires enrere hi veuràs el rastre d'un camí que no ha estat fàcil. Davant, només l'horitzó. El que hem viscut és a la nostra memòria. El que hem de viure és a les nostres mans. Ara, la història ens convoca. Commemorem el tricentenari. Generalitat de Catalunya. El perfil de Ramon Muntaner en el tercer plafó, o potser el perímetre de la costa de Catalunya, del Regne de València, la Mediterrània, d'alguna manera, no? Figurativa, sobreentesa. Què són? Els dits de la mà de Ramon Muntaner? O les barres de sang, les taques de sang sobre l'escut del guerrer? La fleixa on Tàpies ens indica què us diré, què ens dirà Ramon Muntaner que no hagi dit ja la seva espasa? Una sageta llançada des d'un arc, des d'una ballesta? Algun dels seus homes, algun dels seus navegants camí d'Atina o camí de Constantinople? Em tragué de la gola del lleó i de la grapa de l'os. Em va treure de dins de la garganta, de dins de la gola del lleó. Em tragué, em va treure, o em vaig treure, Aquí no queda massa clar, veritat? És a dir, ell se'n va sortir, Pere III el cerimoniós, o algú el tragué, o algú l'ajudà i el va treure. Però en tot cas està molt clar, no? Sortir del coll d'un animal salvatge, del rei de la selva, d'un altre rei, del rei de la selva, no? El lleó, el rei per antonomàsia, no? Dels animals, i de la grapa, de les garres, les urpes d'un os. I realment les sales de reunions del Palau de la Generalitat havien quedat una mica antiquades. I comentant que la imatge que donava la Generalitat, comentant amb en Lluís Prenafeta, que era el secretari general de la Presidència i un home que va fer una feina extraordinària, comentant-li això, vam pensar què es pot fer, no? Estàvem acabant les negociacions amb la Diputació de Barcelona perquè marxés. De fet, va anar a l'edifici nou a la Rambla Catalunya. Entre les coses que, per compensar
vam accedir que s'emportessin, doncs eren les pintures de l'Anglada Camarasa que hi havia al Saló Màdico Susany, avui Sala Antoni Tàpies. I llavors amb el president va dir, escolta, saps què podem fer aquí? Donar-li un gran caràcter a aquesta sala. Serà sempre la reunió del Consell Executiu. La sala que ha de sortir a la tele contínuament, on es vegin les reunions del govern, home, hauria de ser una sala que fos absolutament catalana, però per altra banda absolutament moderna. Diu, parla'm amb Pitxot, el secretari del Dalí. Parla amb el Pitxot, aviam si el Dalí ens podria decorar aquesta sala. Per què no? Una visió surrealista dels 4 cronistes. Per què no? Perquè una de les meves ambicions és de que l'ultralocal es torni universal. Llavors, per conquerir Amèrica, vaig arribar amb la barretina del nostre país. Bé, és una tria una mica curiosa perquè precisament el que va reivindicar Dalí, que estava una mica condemnat per aquelles actituds de suport al franquisme i aquella manifestació anti-García Lorca i a favor també dels fusellaments de l'ETA i tot allò, que era típic d'un provocador nat, o sigui que això s'ha de mirar des d'aquest prisma sempre. El fet que triessin el Dalí va ser per la projecció mundial que tenia, de dir també és un català universal i doncs pot fer això. El que passa és que dubto de si el Tàpies ho sabia això, perquè el Tàpies li tenia una fòbia tremenda i l'acabament del Dalí encara deia que anava en aquella cadira de rodes, que tot era mentida, que ho feia per sortir a la primera pàgina dels diaris. Això m'ho ha dit a mi personalment. I dic, Pitxot, li has de dir al mestre Dalí si vol, mira, decorar això i tal, i qual. I allà mateix em va dir, no us ho farà, o us ho farà malament, diu, perquè ja té molt Parkinson. No quiero que nadie niegue a los españoles a Dalí, ni que a los catalanes se les expolie a Goya. No quiero porque eso no sería justo para nadie, porque no es justo privar a nadie de lo que es suyo. Doncs pensem en el Dalí, poder no van fer l'altra reflexió, quin és el pintor més important, reconegut i que, evidentment, més patriota, més vinculat amb Catalunya i més a prop de... és Tàpies. Un artista singular, compromès amb la llibertat creativa, amb la identitat catalana i amb els valors universals de la cultura. I jo tenia molta relació en aquell moment, i ara també, amb el Lluís Bassat. I el Lluís Bassat dic, escolta, tu ets amic perquè li has comprat moltes coses, ets amic del Tàpies, per què no li parles si voldria decorar aquesta sala? Això va ser iniciativa meva. El que sí puc explicar és que a través del Lluís Bassat i del Lluís Prenafeta m'expliquen que faria molta il·lusió que el Tàpies fes una gran obra per la Generalitat. En aquell moment l'artista viu més important que hi havia a Catalunya era l'Antoni Tàpies i va pensar que allò ens funcionaria molt bé. El Carles Tatxer tenia molt bona relació amb en Tàpies, llavors no sé si el representava o no exactament, però tenia molt bona relació amb ell, li vam comentar i vam anar a veure l'Antoni Tàpies a casa seva i vam estar parlant amb ell i de seguida es va il·lusionar. La veritat és que el projecte el va entusiasmar. I el Tatxer va convèncer el Tàpies perquè vingués a la Generalitat i es mirés l'ubicació on li demanàvem que decorés el d'això. I ho va fer molt bé. I és exacte, deu ser el quadre més conegut, almenys aquí a Catalunya, del Tàpies, no? I va estar molt temps, no sé quan, molt temps, i va ser un èxit. I llavors jo li vaig dir amb el Tàpies per via del Tatxer, dic, bueno, què se li ha de pagar? Diu, res. És un present que el Dalí fa, el Tàpies fa a la Generalitat. Bueno, res. Al cap de mig any, el Bassat em diu, escolta, diu, s'hauria de fer motu propi
motu propi, una aportació a la Fundació Antoni Tàpies, per iniciativa nostra, ja que no ho havia dit, ja que no ens havia cobrat la decoració, però... Com va ser la sessió del quadre? Perquè tenim algunes versions que ens diuen que el quadre va ser cedit gratuïtament, altres versions va ser contra d'un pagament a posteriori per la Fundació Tàpies... No ho sé, aquí no us puc ajudar perquè aquesta part no la conec en absolut. I crec recordar, aquí em falla una mica la memòria, que li vam donar o 50 milions de pessetes o 25. Em falla si eren 25 o en feren 50, però ho poden saber perfectament consultant a la Fundació Antoni Tàpies. Va dir, no, i seria bo per la Fundació els diners que produeixi aquesta obra, o els diners que em paguin, els donaré íntegrament a la Fundació. A mi va semblar com rodó. Tot i que era un home eixut i no gaire expressiu amb les paraules, jo crec que sí que va acabar content. I agraït, perquè li vam fer un magnífic favor. Ja no puc anar més enllà, perquè no sé res més, ni sé valorar-lo, sí que sé valorar-lo. Té un significat especial positiu, però no el sé valorar des del punt de vista com a art contemporani, doncs si és molt bo, si no és molt bo, etc. Y claro, entonces pues realmente hay una gran parte del público que le es difícil no entender, porque el arte no se ha de entender, el arte se debe sentir, debes dejarte llevar por las emociones que provoca sin necesidad de explicarlo intelectualmente. L'art modern no cal entendre. Oi que un perfum no s'entén? No cal entendre un perfum, t'agrada o no t'agrada. Doncs l'art és exactament igual, és com un perfum, o t'agrada o no t'agrada. Jo una vegada estava mirant una exposició van venir els Reis, i miràvem una exposició sobre art contemporani, i jo al cap d'una estona em vaig avorrir, jo no veia res, no veia res. Jo que posa un quadre que tot és negre, quina cosa, un quadre negre. En Tàpies en té un d'aquests. Negre, no hi ha res més. No, jo no, aquí no. Bé, doncs, aleshores, jo em vaig anar retirant, el rei li anava explicant. I aleshores se m'acosta aquell que s'ocupava del tema artístic de la Caixa, Montreal es deia, i em diu, escolti, veig que no ho sé gaire, dic, no. Diu, no li trobo el què, oi? Dic, no. Diu, és que no en té. Home, escolti, Montreal, si m'ho diu vostè, a part de que quedo tranquil, que era un ignorant jo, no. L'art modern està en una crisi tremenda. Em va dir ell, no sé, jo em sembla que deu ser veritat. Un quadre del Tàpies, quan al propi president no li agrada el Tàpies. Però això vol dir que és demòcrata. No, ni ideològicament tampoc li agradava el Tàpies. El Tàpies estava a les antípodes de la ideologia del senyor Pujol, i si em permet la meva. Però què vol dir això? Era realment un gran artista i a més ho va plasmar magníficament. No té res a veure de que li agradés l'art. Tampoc m'agrada massa a mi, però és igual. Això ha quedat perfecte. Perquè és un Tàpies. Perquè és un quadre gran que està molt bé. Té gràcia, bueno, té gràcia, et captiva, parlo per mi, però sobretot, crec jo, perquè és un Tàpies, a més un Tàpies bo. Però és que, a més, aquest patrimoni ens dona una imatge, quan surten les reunions del govern, no només aquí, sinó arreu del món, una imatge de país modern, preocupat per la cultura, amb creatius de molta qualitat, i per això crec que va valer la pena fer-ho. Nosaltres som un país que ens hem omplert la boca tots plegats amb els nostres grans artistes, no? Quan hem sortit, hem anat en aquella època fent tants viatges a l'estranger per promoure la cultura, la indústria i el comerç, no? L'artista que et serveix a tu per poder-te presentar com a polític, és a dir, què fèiem quan nosaltres sortíem a fora? Que la Montserrat Cavaller cantés una cançó,
que el Tàpies doncs, fes una exposició de cartells, és a dir, és la instrumentalització dels artistes que tenen una certa dimensió pública perquè et recolzin a la institució de la Generalitat o de l'Ajuntament. El nostre passat a través dels ulls dels nostres artistes. El nostre futur modelat per les seves mans. Pintura, escultura, arquitectura. Coneix una obra d'art emmarcada amb 300 anys d'història. Ara, la història ens convoca. Commemorem el tricentenari. Generalitat de Catalunya. Una partida entretenida, interesante, hemos visto varios mapas, he podido comprobar más o menos, espero ahora bien cuando edite el vídeo, si todo se graba a la perfección, espero que así sea, que lo veáis genial y de verdad chicos que os pido paciencia, que mi intención es, esta semana vais a ver vídeos con un sonido distinto, más limpio, menos limpio, pero aún así son pequeños cambios, voy a subir vídeos aún así con calidad como siempre, si no, no subiría ninguno, y si esta semana no subo algún vídeo, de verdad que va a ser por el simple hecho de que tal vez no sea la calidad, no haya alcanzado la calidad que yo quería para poderlo subir al canal, simplemente por eso, os pido paciencia. Simplemente semana de pruebas, espero que os haya gustado el vídeo, que os lo hayáis pasado bien, que como siempre digo, es mi intención. Dad like, comentad y de verdad sugerencias para mejorar en este juego, no dudéis en hacerlas. Un saludo, un besazo y nos vemos en el siguiente gameplay. ¡Chao, chao!